Em dic Amer Delic, soc membre del Centre per l'Acció No Violenta a l'oficina de Sarajevo. Soc treballador per la pau, estic empleat al Centre per l'Acció No Violenta des del 2012 i la meva col·laboració amb el centre ja va començar a principis dels anys 2000, crec que l'any 2002, després que es posessin en contacte amb mi per preguntar-me si estava disposat a treballar en la construcció de la pau amb antics participants de les guerres al territori de l'antiga Iugoslàvia. Això ho vaig acceptar des del principi i ara em trobo aquí coordinant totes les activitats i projectes de pau relacionats amb accions pacifistes en el treball amb veterans de guerra de Bòsnia i Hercegovina, de Sèrbia, de Croàcia i de Montenegro. En general, aquest camí cap al pacifisme em va arribar de manera força natural després de l'experiència de la guerra i d'alguns aprenentatges derivats d'aquell temps. Ja durant la guerra vaig prendre la decisió que treballaria, d'alguna manera, en la reconciliació de les parts en conflicte i el Centre per l'Acció No Violenta va tenir l'oportunitat de fer-ho. Com era la vida a Bòsnia, a l'antiga Iugoslàvia, abans que la guerra comencés? Abans de la guerra, la vida era, diguem-ne, normal. Érem un país socialista que no estava darrere del teló d'acer en tota la seva capacitat. Es podia sentir el funcionament de l'Estat i també es podien sentir aquelles llibertats. Evidentment, hi havia una ideologia, la comunista, diguem-ne així, però dins d'aquesta ideologia també hi havia algunes coses positives. Es posava molta atenció en aquella fraternitat i unitat, en el fet que els pobles havien de romandre junts, perquè sense aquella unitat eren molt vulnerables, cosa que al final també es va demostrar certa. Bòsnia i Hercegovina era, diguem-ne, el motor d'aquella Iugoslàvia, en el sentit que la indústria pesada estava basada a Bòsnia i Hercegovina. La metal·lúrgia, les mines i les fonts d'energia elèctrica, les centrals termoelèctriques i hidroelèctriques. I també era un lloc significatiu i molta gent va venir a Bòsnia després de la fi de la Segona Guerra Mundial. Hi va haver grans migracions des de Sèrbia i Montenegro. Feia falta molt personal qualificat, tant per a l'educació a les escoles com per a la producció. Calien enginyers, calien economistes i així Bòsnia i Hercegovina va adquirir, en certa manera, l'aspecte d'una petita Iugoslàvia. I tot això va funcionar força bé fins que no es va despertar l'esperit del nacionalisme, just abans de la caiguda del mur de Berlín i de la desintegració de la Unió Soviètica. Tot això, naturalment, també va influir en la situació a Iugoslàvia i, per tant, a Bòsnia i Hercegovina. Jo pensava que una Bòsnia i Hercegovina tal com era tenia prou gent conscient i que no s'arribaria a una situació en què el país es desintegrés i aquell conflicte es convertís en una guerra sagnant, cosa que finalment sí que va passar. Però la vida era bona i encara avui la gent recorda aquella vida amb nostàlgia. La feina estava garantida d'alguna manera i també hi havia certes diferències de classe, en el sentit que hi havia gent més rica i gent més pobra. És clar que hi havia pobres, però hi havia una major cura social per a aquestes categories, de manera que tothom, d'alguna manera, estava atès tant sanitàriament com socialment. Un treballador corrent podia anar de vacances a l'estiu i a l'hivern, menjar bé i vestir-se bé. I la llibertat de viatjar a qualsevol lloc estava garantida. I realment no es percebia aquell ambient angoixant que més tard vaig sentir explicar a amics de l'Europa de l'Est, que hi havia sempre una policia secreta present i que havies d'anar en compte amb el que deies. És segur que els membres del partit tenien privilegis. També és segur que determinats serveis feien la seva funció. Però per al ciutadà corrent, que anava a la seva feina i feia la seva vida, tot això era gairebé imperceptible. Com va començar a desintegrar-se Iugoslàvia i com ho vas viure tu personalment? Bé, jo aleshores era relativament jove i tot va començar amb el creixement del nacionalisme. Ja s'intuïa el col·lapse del socialisme als països que tenien aquest tipus de sistema. El nacionalisme va començar a créixer també a Iugoslàvia i, per dir-ho així, es van activar alguns antagonismes que venien de feia temps.
fins i tot dins del mateix partit i dels congressos del Partit Socialista de Iugoslàvia d'aleshores. Es van accentuar les animositats de les repúbliques occidentals, com Eslovènia, en relació amb la més gran, Sèrbia, ja que cada república tenia el seu propi vot. A més, Sèrbia estava dividida en dues províncies autònomes, Kosovo i Vojvodina. Com que els serbis eren el poble més nombrós, l'esperit nacionalista que havia estat latent va sortir a la superfície i es va intensificar el desig que Sèrbia, pel seu nombre d'habitants, tingués un paper més fort a Iugoslàvia, que se la consultés més i que tingués més pes en les decisions. Aleshores van començar els disturbis a Kosovo, on els albanesos van sentir que volien alguna cosa més enllà de l'autonomia que ja tenien garantida. Però la reacció de la Iugoslàvia d'aleshores no va ser ampliar aquesta autonomia, sinó que, de fet, Sèrbia els la va anul·lar i també es va prohibir l'educació en llengua albanesa. La pressió sobre els treballadors va ser molt gran, hi va haver disturbis i la policia va imposar el seu control a Kosovo. En aquest context es va arribar al moment en què s'havien de prendre decisions sobre si Iugoslàvia continuaria existint o si es desintegraria. En aquell moment també es va despertar el nacionalisme croat i va ser un període en què es va intentar arribar a algun tipus d'acord. Es buscava una fórmula màgica perquè el país pogués continuar existint. Llavors va aparèixer el polític Ante Marković, que oferia una visió segons la qual, pel bé de l'economia, Iugoslàvia havia de romandre unida, ja que es tractava d'un mercat de més de 22 milions d'habitants, i això s'havia de tenir especialment en compte. Totes les indústries del país estaven pensades perquè cadascú pogués vendre els seus productes dins del territori iugoslau, i tot el sistema era autosuficient. Tot estava organitzat pensant en un mercat de 22 milions de persones. Fins i tot hi havia promeses que, en aquesta forma, Iugoslàvia seria acceptada a la Unió Europea, i des dels Estats Units també arribaven missatges d'encoratjament perquè Iugoslàvia no es desintegrés. Tanmateix, personalment penso que va arribar un moment en què ja no hi havia cap interès real que això continués així. Sèrbia, és a dir, Milosevic, va aprofitar aquell moment per tenir, pràcticament, tot l'exèrcit iugoslau sota el seu control. Van renunciar a intentar retenir Eslovènia dins d'aquesta comunitat juntament amb Croàcia. Van prendre la decisió de quedar-se només amb els territoris habitats per serbis i Bòsnia. Naturalment, després del referèndum d'independència, en què es va decidir que Bòsnia i Hercegovina també seria un estat independent, sense els vots serbis, ja que els serbis no van participar en gran nombre en aquest referèndum, es va decidir que també Bòsnia i Hercegovina seria atacada amb aquell exèrcit, i ja no va quedar cap espai per a negociacions. Van començar les operacions militars i, mentrestant, Eslovènia, Croàcia i Bòsnia i Hercegovina van prendre decisions d'independència. Primer va ser reconeguda Eslovènia, més tard Croàcia i, finalment, Bòsnia i Hercegovina. Immediatament després del referèndum, que va tenir lloc l'1 de març de 1992, al cap de 2 dies va ser admesa a les Nacions Unides i va esdevenir un estat sobirà i independent. Tanmateix, tot aquell concepte va quedar completament en dubte quan van començar l'agressió i els atacs de l'exèrcit popular iugoslau, cosa que va conduir al col·lapse real i definitiu. I com vas viure el començament de la guerra a Iugoslàvia? Bé, per parlar de l'inici de la guerra he de tornar una mica enrere perquè abans que la guerra comencés a Bòsnia i Hercegovina ja hi havia la guerra a Croàcia, que estava en plena intensitat. A Sarajevo ja rebíem informació sobre això, sobre el nombre de morts i sobre Vukovar. Fins i tot hi va haver una exposició on es mostraven imatges i fotografies de Vukovar que ja llavors estava destruïda. I es respirava aquella psicosi i aquella por. Aquí hi va haver intents d'organitzar marxes per la pau i també es van dur a terme algunes performances artístiques.
Hi va haver un gran concert en una sala on van assistir 20.000 persones de totes les parts de Iugoslàvia i de Bòsnia i Hercegovina que exigien a les institucions competents, als polítics i als altres responsables que preservessin la pau. Jo també hi vaig participar i potser perquè era jove i ingenu creia que aquella força col·lectiva podria ser suficient per evitar-ho. Però ja havien començat les divisions directes i també s'organitzaven guàrdies de barri. Es formaven patrulles de policia mixtes amb un serbi, un musulmà i un croat. A les zones rurals també hi havia novetats. A les ciutats era més difícil d'organitzar. Estaven en una mena de desordre. Però els pobles sí que eren punts de contacte, o millor dit, de separació. I ja començaven a formar-se barricades amb unes forces que eren més aviat paramilitars, a les quals s'afegien membres de la reserva i de la milícia, tant de la reserva com de la regular. En aquest ambient jo era a Sarajevo, com a estudiant. Jo no era originàriament de Sarajevo, sinó de Savidovići, una ciutat industrial que està a 125 quilòmetres de Sarajevo, i m'allotjava a la residència d'estudiants de Bjelave, com a estudiant de la Facultat d'Economia. Quan es van aixecar les primeres barricades a Sarajevo, la ciutat va quedar dividida per aquestes barreres. I quan les forces sèrbies van ocupar alguns punts clau de la ciutat i van tallar les comunicacions, jo hi era. Va ser terrible, però d'alguna manera es va resoldre ràpidament amb la intervenció de factors polítics. Després d'això, durant un temps, tot es va calmar una mica i vaig pensar que la crisi s'havia superat. Però encara hi va haver alguns incidents. A principis d'abril, crec que va ser el 5 d'abril, quan van caure les primeres víctimes a Sarajevo, vaig pujar a un tren i vaig anar a casa per al cap de setmana. Va ser just abans del cap de setmana. Vaig decidir que necessitava veure què passava, recuperar una mica de forces, estar a casa i rentar la roba. Comptava tornar a Sarajevo al cap d'uns dies, però no hi vaig tornar en els següents 4 anys, de cap manera. La guerra em va enxampar al meu poble, a Savidovići. Al principi no tenia formació militar, no havia fet el servei a l'exèrcit popular iugoslau, però ja començaven a organitzar-se guàrdies als barris. Tot era molt ingenu, es repartien armes de caça. Jo m'hi vaig apuntar i així va començar el meu primer contacte amb les armes. En aquell període, el meu pare creia que la guerra no escalaria. Només em deia: «Ves amb compte, cuida el cap, mantén la sang freda. Els serbis són molt forts, ho prendran tot, dominaran els turons, les muntanyes, els punts estratègics. Que la bandera no et molesti. No perdis el cap, això passarà». I jo li vaig dir que l'acord, però que igualment continuaria fent guàrdia perquè ningú vingués. Tanmateix, al cap d'uns dies, vam veure junts unes imatges de l'est de Bòsnia, de Gorazde, de Zvornik. Quan un home, crec que es deia Adem, va ser cridat per forces paramilitars sèrbies perquè sortís de casa seva. No estic segur si eren els Àguiles o algun altre grup comandat per aquell criminal de guerra. No recordo el nom, no crec que hagi estat condemnat. El van fer sortir de casa a punta de pistola i davant la casa ja hi havia gent assassinada. Llavors el meu pare va dir: «Això no serà com jo pensava. Això comença amb crims i acabarà en extermini si no s'hi oposa resistència». Allò ens va despertar. Ell va començar a buscar armes i jo em vaig unir a una unitat que ja estava a les vessants de la ciutat. Teníem una línia de front i així vaig entrar a l'exèrcit. Vaig estar un temps en aquella formació. Després ens van traslladar a una altra, perquè jo no tenia formació militar. I més endavant vaig anar a fer un entrenament de 42 dies al centre d'instrucció de Zenica, que està a 50 quilòmetres de la meva ciutat natal i és el nostre centre regional. Durant aquell període de l'any 92, a finals de primavera i a l'estiu, hi va haver enfrontaments. La ciutat era bombardejada,
però el que més em va indignar va ser que ens van tallar l'aigua i també l'electricitat. Ens van portar a una situació de setge medieval. I això, d'alguna manera, em va motivar perquè em convertís en soldat. Ja no volia buscar altres solucions, i aquest va ser el moment en què vaig decidir participar activament en la guerra i a les accions de combat. Al llibre de la teva organització, menciones un moment concret en el qual, enmig de la guerra, comparteixes una cigarreta amb el que era l'exèrcit enemic en aquell moment. Pots explicar una mica com es va donar aquella situació? Bé, això va ser a finals de la tardor del 1993. El 1993 va ser un any molt dur a la meva ciutat. Llavors, a més del conflicte amb l'exèrcit serbi, va aparèixer també el conflicte amb Croàcia, amb el Consell Croat de Defensa, que també estava estacionat a Savidovici i als pobles del voltant, a Maglaj, a Zepče. L'atac, o diguem-ne el conflicte, va començar, crec, el 24 de juny del 1993. I a aquests se'ls van afegir també les forces sèrbies procedents de la zona de Teslić. Van arribar tancs i un altre cop ens van encerclar i van bombardejar durament la ciutat i les línies. Nosaltres vam establir noves línies defensives, estàvem més escampats i les últimes línies de defensa quedaven a potser 700 metres del centre de la ciutat. I durant la resta de la primavera i tot l'estiu es van produir combats molt intensos, fins aproximadament finals de setembre. Després la situació es va calmar una mica i van començar a haver-hi converses sobre alguns plans de pau. Hi havia treves de 3, 4, 5 dies i després els combats tornaven a esclatar. Va morir molta gent, eren combats molt durs. I crec que cap a finals de novembre hi va haver una mena de treva. Recordo que les fulles ja havien caigut, que era plena tardor, però encara no havia nevat, i durant uns quants dies, a la línia del front, tot estava força tranquil. Ningú disparava, ni nosaltres ni ells. No teníem cigarrets, i jo sóc un fumador empadreït. Llavors ja tenia uns 20 anys, però ja tenia aquestes crisis. A l'horitzó, a uns 100 o 150 metres de nosaltres, va aparèixer un home. Crec que era un soldat. Vèiem que portava un fusell i uniforme, i jo no sabia si havia de xiular o no. Amb mi hi havia un company, Nejat. Li vaig dir, Neja, va, xiula. I quan ell va xiular, l'altre es va aturar. Li vam preguntar, tens cigarrets? Va dir que sí. I li vam dir, ens en donaries? I ell va respondre, sí, però veniu a encendre'ls aquí. Ara ja no recordo si ens vam acostar tots dos o només jo. El que sí recordo és que vaig arribar fins a aquell home i recordo clarament uns cigarrets blaus Rollheil. Me'n va oferir. Em vam agafar jo i també el Neja i vam encendre els cigarrets i ens vam presentar. Ell era Mlađo, que era de Kakanj. Havia intentat marxar de Bòsnia cap a l'estranger, però el van aturar a Bosanski Brod i allà el van mobilitzar, i aquella unitat de Bosanski Brod va ser enviada a Savidovici, on jo era. I així ens vam conèixer. Ens vam asseure una mica i vam conversar. En realitat no parlàvem gens de la guerra, sinó d'on havia estat cadascú i quins plans tenia. Va ser una conversa més aviat suau, tranquil·la, i vam dir que ens tornaríem a veure. Així que, sempre que teníem ocasió, xiulàvem. Ja el Mlađo? Ets tu, Amer? Ets tu, Neja? I ens trobàvem. Per a mi, això va significar la desmitificació de l'enemic. Fins aleshores, jo me'ls imaginava com aquells de qui m'havia oblidat abans de dir el nom, els Arkanovchi, que eren esbornik. Me'ls imaginava com éssers estranys, no sé, amb aspecte monstruós, potser encaputxats, amb barba, tacats de sang. Tenia aquell estereotip del txètnic de la Segona Guerra Mundial, gorra amb cocarda, bandolera. Però aquest noi s'assemblava a mi. L'única diferència era l'emblema. Ell portava el tricolor, jo portava els lliris.
I allà ja vaig entendre que, malgrat tot, podíem parlar amb normalitat. Després d'això, ho vam repetir unes quantes vegades més. Venia més gent i vam començar a trobar-nos fins i tot en petits grups. Teníem un acord, no portar armes i no parlar de temes difícils. Un cop, un jove va començar a provocar, dient «Nosaltres us conquerirem». Però un home més gran el va fer fora i li va dir «Bacia, calma't. Quan siguis més intel·ligent, torna». En aquella època, realment hi havia un diàleg entre enemics. També hi va haver moments en què algú intentava aprofitar-se'n, contrabandejar coses, passar gent d'un costat a l'altre a canvi de diners. Hi va haver fins i tot intents de subornar algunes unitats locals que vigilaven la línia, amb cartrons de cigarrets o altres mercaderies, a canvi d'abandonar posicions. Tot això també existia, al costat brut. Però jo no em vaig veure involucrat en aquest tipus de situacions. Jo tenia aquell petit grup de persones que veia amb gust. De vegades els comprava unes quantes capses de cigarrets per a mi, me les portaven, però mai no vaig fer negoci amb això. I em va quedar al cap la sensació que, tard o d'hora, arribaria un temps en què podríem tornar a parlar amb normalitat. Molt aviat, aquella treva es va acabar. Van tornar els trets. Després hi va haver un altre període de calma, cap a l'abril, amb la signatura de l'acord de Washington, que va posar fi al conflicte entre l'HBO i l'exèrcit de Bòsnia i Hercegovina, entre croats i bosnians. Els serbis també van marxar d'allà, perquè es va crear la federació entre croats i bosnians, i de nou els serbis van passar a ser l'enemic comú. El nostre comandament, el lideratge polític, els va donar un ultimàtum. Van recollir les seves coses i van abandonar aquelles posicions. Quan va sortir l'últim tanc de la meva ciutat, de la meva terra, van decidir que ja no calia mantenir aquell setge. I així va començar aquesta història, aquest encontre, que jo vaig anomenar així i sobre el qual sempre dic que aquells cigarrets, d'alguna manera, em van allargar la vida, perquè no es va disparar ni un sol tret. Com recordes el dia en què es va acabar la guerra? Era en una muntanya, a Lozren. Tot aquell territori, Doboj, Maglaj, Zavidović i Gozuća, era el front d'Ozren-Gozuća, una extensió enorme. Quan l'any 95 vam ocupar i alliberar Gozuća, allò no era una ciutat pròpiament dita. Els nostres en deien ciutat, però era només una comunitat local una mica més gran, un lloc habitat. Vam tenir aquell avanç cap a Lozren i cap a Doboj. En aquella ocasió vam alliberar tot el territori del municipi de Zavidović i després vam anar a ajudar al municipi de Maglaj. Allí, en aquella muntanya, es van establir les posicions. Les lluites van ser molt intenses aquells mesos. Recordo clarament que jo era amb en Haris, un company, un camarada. I érem tots dos en un refugi subterrani. Allò era un forat. Estàvem avançats en aquella posició, en un petit cim, on només nosaltres dos defensàvem la línia. I en Haris tenia una petita ràdio transistor blava. I va ser llavors quan vam sentir la notícia que s'havia signat a la base de Dayton i també es va informar que els exèrcits s'haurien de retirar 2 quilòmetres enrere d'aquelles posicions per crear una zona de separació, un cinturó tampó. Ara que ho recordo encara no m'ho crec. Em va alegrar. Li vaig dir, Haris, això vol dir que s'ha acabat? I ell va respondre, sembla que sí, perquè hi han intervingut les grans potències. No ha quedat només en mans dels nostres decidir-ho. Els Estats Units hi han insistit, entre d'altres. I allò em va recordar l'anterior acord de Washington, quan també es va decidir aturar el conflicte. S'havia aturat quan ells ho van decidir i ara tornava a passar el mateix. Tot semblava seriós. Tenia sentiments barrejats. Sobretot estava content perquè, si la guerra s'aturava, jo estava tan cansat que ho vivia gairebé com un alleujament físic. Ja n'estava fart de dormir a terra, de passar gana, d'estar sempre xop i congelat. Així que em vaig omplir d'esperança que aquesta vegada sí, realment s'havia acabat. És cert que estàvem en un moment d'impuls per continuar alliberant territori,
però jo sabia que davant nostre encara hi havia ossos durs de rosegar. Recordo que, quan parlàvem d'alliberar Doboj, jo ja vaig dir: no el podem alliberar si no perdrem 5.000 dels nostres, entre morts i ferits. Així de dures eren aquelles operacions. La intensitat era enorme. Per això em va alegrar tant saber que ja no es perdrien més vides. Això, al final, era la fi de la violència i l'inici d'una nova etapa en què les parts enfrontades haurien de tornar a parlar. I després d'això, la veritat és que no crec que tornés mai més a cap posició. Molt poc després vaig anar a Zenica. Vaig presentar una sol·licitud per reprendre els estudis i amb aquell mateix document vaig demanar la desmobilització. Em vaig treure l'uniforme, diria que cap a finals de desembre. Vaig entregar l'equipament. Adéu a les armes. Quan vas començar a pensar sobre el concepte de reconciliació? Tal com ja he esmentat, aquell diàleg amb en Blajo em va servir una mica de guia. També hi va haver alguns altres moments durant la guerra. Per exemple, vaig viure la pèrdua d'un membre de la meva família. Quan vaig veure els seus pares, el meu oncle i la meva tia, eren persones a qui la vida se'ls havia escapat. Havien perdut el fill més jove, potser el més estimat, o el que fos. I jo en aquell moment no sabia què dir-los per consolar-los, excepte que el venjaria. Vaig dir clarament: venjaré en Mirsad. El meu oncle em va agafar de la mà i em va dir: no hi haurà venjança. En Mirsad era soldat, va morir com a soldat. Vols que encara hi hagi algú més infeliç com ho som jo i la teva tia? No hi haurà venjança. Aquell moment va ser com si em tiressin una galleda d'aigua freda a sobre. Vaig entendre: no hi ha venjança. D'acord, doncs he de replantejar-me aquestes coses d'una altra manera. Durant la guerra vaig veure molts morts del meu bàndol. En un moment determinat, a mi i a 2 amics de la unitat ens van assignar la tasca d'anar a visitar l'esposa d'un company caigut, anar a casa seva, on ella tenia un nadó petit, un fill, i hi vivia amb els seus pares. Aquella escena va ser aterridora, em va deixar completament en xoc. A partir d'aquest moment vaig començar a pensar en totes aquelles dones i vídues que quedaven aquí i allà. En un altre moment va morir un veí meu, que també era amb mi a la unitat. Jo tornava cap a casa. Sabia que era mort. Normalment la seva mare s'estava a la finestra del nostre edifici, fumant una cigarreta, i em preguntava si havia vist el seu Adnan, perquè nosaltres estàvem en torns diferents i ens movíem per posicions diferents. Aquell dia, mentre m'acostava a casa, només demanava a Déu que no fos a la finestra i que no em preguntés res. I per sort no hi era. Vaig entrar al meu pis i vaig dir als meus que l'Adnan havia mort. I llavors vaig sentir el crit d'una dona. Crec que les bombetes gairebé van rebentar del vidre. Tan fort va ser aquell crit. Ell vivia a l'entrada del costat del meu edifici. Aquell crit va ser tan intens que se't glaçava el cor. I jo vaig dir: ja li han dit que ha mort. Més endavant, per circumstàncies, també vaig veure soldats enemics morts. Quan ocupes una posició i passes per allà, veus els cossos. En un moment donat em vaig aturar i vaig pensar: a aquest home, algú aquesta nit o demà li dirà que ja no té marit, pare o germà. Aquell horror va començar a envair-me i des d'aquell costat vaig dir: això no és normal. Ningú no mereix aquest patiment ni viure en aquestes condicions, i molt menys ser assassinat. Hem de trobar algun model per superar tot això. Amb aquests elements i amb aquest aprenentatge vaig arribar al final de la guerra. Gairebé immediatament després de la signatura, es van establir punts de control entre Zavidovichi, Doboj, Zavidovichi i Zebche. Necessitava un permís per moure'm, però jo feia alguns encàrrecs i intentava estar en contacte amb tanta gent com pogués i trobar, com diuen, interlocutors amb qui pogués parlar d'aquests temes. Però ningú no volia obrir-se. Quan esmentaves aquestes qüestions, et deien: deixa-ho estar, no en parlarem, anem a veure cap on va la vida. A mi això em semblava estrany, però vaig veure que era un tabú. Després d'això, a Bòsnia i Hercegovina van començar a aparèixer diverses organitzacions de la societat civil. Vaig veure que volien dedicar-se a la reconciliació i a la construcció de la pau.
Vaig intentar també implicar-m'hi, però tenien una gran distància envers els antics participants de la guerra. Simplement percebies aquell prejudici. Si havies participat en la guerra, volia dir que eres un criminal de guerra, un assassí, o que tenies PTSD i que no se sabia com reaccionaries. Eren molt prudents i a mi això em va semblar una mica estrany. Volien construir la pau, però no volien escoltar les històries de les persones que havien estat actors directes de la guerra i que ho havien viscut tot. Després va aparèixer el Centre per a l'Acció No Violenta. Un home que treballava en aquest centre es va recordar de mi. Es va recordar que jo havia participat en la guerra i en aquell moment ja estaven desenvolupant un programa de col·laboració amb veterans de guerra per a la construcció de la pau, des del convenciment que hi havia un gran potencial allà. Centenars de milers de persones en el territori de l'antiga Iugoslàvia havien estat implicades en la guerra d'una manera o altra i es creia que, entre aquestes persones amb experiència de guerra, segur que n'hi havia que volien, com a mínim, treballar contra la guerra i, més endavant, contribuir a la creació d'una pau estable i pròspera per a tothom. Em van contactar i jo vaig dir: jo us estava esperant. Estic preparat com vulgueu organitzar alguna cosa. M'hi afegeixo, només cal que em truqueu. I així va començar el meu compromís. Vaig participar en un curs de formació per a antics participants de la guerra, una formació en construcció de pau, on ens vam reunir una vintena de persones. Allà vaig tenir l'oportunitat de conèixer veterans de Sèrbia i de Croàcia, i també d'altres llocs fora del meu context regimal de Zavidovici. I vaig veure que hi havia material, que es podia parlar de tot. Després es va organitzar una sèrie de debats públics anomenats 4 mirades, on jo també vaig participar en alguns. Vam anar per ciutats de Bòsnia i Hercegovina, Sèrbia i Montenegro, i cada cop més gent s'interessava i s'hi afegia. Va començar a haver-hi una necessitat més gran d'organitzar encara més d'aquestes formacions on la gent pogués trobar-se i parlar. A mesura que el grup creixia, vam començar a pensar quines accions podíem dur a terme conjuntament, quines eren possibles amb les nostres capacitats perquè fossin reconegudes com a accions de pau i veure cap a on anar després. No podíem copiar cap recepta d'enlloc, ni els exemples de reconciliació entre francesos i alemanys, ni els de la Guerra Civil Espanyola entre republicans i franquistes, ni els informes de polonesos i russos, ni de vietnamites i coreans. Cada context és diferent. Però jo vaig dir que per a nosaltres era un avantatge que ens enteníem bé. La llengua no era un problema, ens coneixíem força, compartíem una vida comuna a Iugoslàvia i també aquella experiència. I quan dic que hi havia aquests elements que ens facilitaven les coses, vol dir que podíem veure per on començar, veure què fa mal a cadascú i partir d'aquí. Així vam començar a reunir-nos cada vegada més sovint i més endavant vam començar també a dur a terme algunes accions conjuntes. Quines han set les principals fites de l'organització? Què hem aconseguit? Doncs en aquesta feina, si és que així se'n pot dir, és difícil tenir un resultat palpable, però el primer que hem aconseguit és obrir un diàleg entre antics enemics. Aquestes accions conjuntes que vam dur a terme i que vam acordar significaven que anàvem junts, com a grup, a llocs que havien estat exposats a una gran violència. Allà arribàvem i coneixíem el context local, visitàvem els memorials que aquella comunitat havia construït. També coneixíem representants de les autoritats locals, però igualment representants de les associacions de víctimes de la guerra. Això és el que dius, et ve algú a expressar-te el condol, el dolor per les teves víctimes, diposita flors, i havia estat el teu enemic. En aquell moment, l'enemistat desapareix. A nivell humà, la gent es connecta fàcilment. Ideològicament o políticament, difícilment ho farem mai, però en aquell nivell humà i essencial sí que ens podem apropar. El concepte d'aquestes visites conjuntes va ser molt reeixit, perquè obria molts temes durs, l'afrontament del passat. Obrien també una dimensió en què es parlava dels crims de guerra,
Moltes comunitats, especialment a Bòsnia i Hercegovina, carreguen amb aquest pes dels crims de guerra. La gent no sap com relacionar-s'hi i quan arribes a aquell lloc i et diuen «Nosaltres estem orgullosos de les persones que van morir per nosaltres, per la nostra pàtria, per casa nostra, però també tenim coses de les quals ens avergonyim, hem comès crims de guerra contra minories dins aquesta comunitat, persones que han estat desposseïdes de drets i a qui, encara avui, no se'ls permet aixecar un memorial. Quan hi arribem nosaltres, això és progrés. Arriben altres persones, arriben els mitjans. Es veu que s'ha construït un pont, es percep que la comunicació ha millorat. A vegades, fins i tot, es fan passos a nivell sociopolític per millorar les relacions dins de la comunitat. Quan visitem un indret on ha patit una comunitat, especialment una comunitat minoritària, invitem també representants de la comunitat majoritària, que normalment formen part de les estructures de poder, perquè siguin els nostres socis. I després d'aquestes trobades i actes conjunts que organitzem, aquestes comunitats minoritàries senten alleujament. Ja no són un obstacle dins la comunitat. S'han connectat amb la majoritària, s'han establert alguns contactes, fins i tot a nivell local, i a alguns se'ls compleixen desitjos i demandes. Aquí és on es pot dir que realment s'ha fet alguna cosa concreta. L'abast també és important quan tens antics presoners, persones empresonades en camps de detenció, que pràcticament a totes les parts reben el mateix tracte. No són reconeguts ni protegits per les lleis. Tenen problemes quan volen tornar al lloc on van ser detinguts per commemorar el dia en què el camp va ser dissolt, per fer algun acte simbòlic, per recordar pel que van passar. I en aquests casos en què ells no poden fer-ho sols, nosaltres reunim aliats, periodistes, investigadors i historiadors, tant de la regió com de l'estranger, i anem junts. Llavors ja no es pot aturar ningú, no es pot impedir. Després no donen permisos per erigir un monument o res semblant, però aquestes associacions d'antics presos en queden agraïdes. S'entén que finalment poden parlar del que els turmenta i donar visibilitat al seu patiment. Aquesta és una altra dimensió. A Bòsnia i Hercegovina, i també més enllà, quan es pregunta què es pot fer per les víctimes, es parla de justícia transicional, de sentències, de memorials, però cal parlar amb la gent del territori. Per a les víctimes, el més important és el reconeixement, que se sàpiga pel que han passat, que no se les menysprei ni se'n negui el sofriment, que no siguin utilitzades en disputes polítiques quotidianes. Per això treballem molt sobre el terreny, arribem als llocs, parlem amb la gent i junts acordem què seria el més adequat. Aquests són els resultats que hem aconseguit fins a cert punt, però que els representants oficials en nivells més alts no volen ni veure. Nosaltres volem fer visible la gent que hi ha darrere d'aquestes polítiques, perquè es tracta de persones bones que no volen la guerra, que volen prosperitat, seguretat, però els polítics ho impedeixen. Centenars de milers de joves han marxat de Bòsnia i Hercegovina cap a Occident, a la recerca d'una vida millor, però també per ser una mica més lliures i menys pressionats, perquè aquí la sensació d'amenaça és constant. Cada vespre, quan mires les notícies, hi ha perill i por, i això és el combustible dels nacionalistes. És una bona base per mantenir la situació tal com està, perquè les elits polítiques conservin el seu estatus i els seus ingressos regulars, amb una corrupció que tenen absolutament sota control. Per això, els nostres resultats són difícils de veure per a qui no està directament implicat ni atent al que realment passa.
Ara molta gent ve a veure què fem i de quina manera treballem, i si això pot ser aplicable a Ucraïna en la pròxima dècada, o si es podria canviar alguna cosa a Palestina, Israel o Gaza. I jo sempre dic el mateix: cadascú ha de partir de la seva pròpia experiència i traçar el seu propi camí. No hi ha cap recepta. I per acabar, m'agradaria si podries deixar algun missatge per a la gent de Catalunya que pugui estar mirant aquesta entrevista sobre una mica el que hem parlat en aquesta conversa. Doncs preserveu la pau, no sigueu ingenus, verifiqueu cada informació més d'una vegada. Sempre, a més de veure com voleu veure-us a vosaltres mateixos, el vostre futur i el futur dels vostres fills, mireu també què vol la persona que teniu al davant i si podeu trobar algun punt en comú en aquesta existència compartida. Avui dia, el món és com un poble global. Les connexions són molt fortes i estem molt interconnectats. Però això també ens porta a prendre algunes decisions de manera confusa i massa ràpida, guiats per la passió. Jo crec que, si haguessin tingut internet fa 35 anys, no hi hauria hagut guerra a Iugoslàvia, perquè l'intercanvi hauria estat més ràpid. Però també hi hauria hagut més espai perquè qualsevol persona amb seny pogués reflexionar, prendre decisions i connectar-se amb el màxim nombre de gent possible. Això és un cert lament. Conec, en general, el context de Catalunya i d'Espanya, però crec que no hi ha cap motiu perquè certes coses, com ens va passar a nosaltres, tornin enrere fins al segle XVIII o XVIII per posar ordre, i després crear de nou un futur comú suposadament millor. Crec que la raó pot oferir solucions molt millors, només cal voluntat i perseverança.